Vaig a parlar dels animals aquàtics. Els animals aquàtics són animals que viuen baix de l'aigua. Hi ha dos tipus d'animals aquàtics, el que respira per el bronquis i el que respira per pulmons. El que respira per bronquis viuen tota la vida baix de l'aigua o gran part d'ella. El que respira per pulmons poden eixir un ratet de l'aigua, però molt poquet, perquè si no se moririen. I a més hi ha un altre tipus d'animal aquàtic, el que respira primer per branquies i després per pulmons. Per exemple, la rana i el sapo, que quan és xicotet respira per branquies i quan és major respira pulmons. I els animals aquàtics poden menjar un altre peixos i plàncton o crustacis. Per exemple, el tauró, que el tauró menja un poquet de tot. Per exemple, peixos, crustacis i plàncton. Hi ha molts tipus de taurons i hi ha un que és molt perillós que es diu el tauró blanc. Ja està.